Bon dia, sóc Alfred Sala, l'autor de Expedició al Congo, Bwana Nyani, que és el 39è Premi Enric Valor de Narrativa Juvenil i que publica Edicions del Bullent de Picanya. És la història d'un noi i d'una noia que se'n van a fer una expedició pel Congo, com indica el títol de la novel·la, a buscar un primatòleg que està investigant les estranyes morts d'uns ximpanzés, morts sobtades, no saben per què es moren els ximpanzés. I això en ple cor de la selva congolesa. És no una aventura, és una sèrie d'aventures trepidants, amb ximpanzés, amb elefants, amb caçadors furtius, amb cocodrils, en fi, barrejat també amb l'esclat de la Segona Guerra Civil del Congo, la guerra que es va anomenar la Guerra del Coltan, aquest material amb què estan fets la majoria dels nostres telèfons mòbils. Doncs, Expedició al Congo, Bwana Nyani, Edicions del Bullent de Picanya, que us ho passeu bé.